Colom del paradís. Un trobador canta amb veu melodiosa dolços versos d'amor. Una dama sospira al balcó a la llum de la lluna. Ai, colom del paradís que morirà de desig. Floreix la primavera al seu pit. I ara farem el titular Dona onírica. És nit fosca, blau i blau i blau i blau. Els rajos d'aigua et dibuixen, dona onírica. Te'n fas present per moments. Els teus cabells abrasen el desig punyent de saber-te a l'ombra. Dona de pluja, ronca, contempla el teu rostre, el silenci del temps.